Molt bon vespre a tothom. Ens fa molta il·lusió que també ens acompanyi avui la inspectora, la Serafina, la inspectora d'aquí a Valls, que bueno, li agraïm també doncs, que estigui avui entre nosaltres i que per tant ens acompanyi en aquest acte que nosaltres creiem tan important. La nostra societat és una societat sobreprotectora i les famílies, els professors, tots nosaltres formem part d'aquesta societat i per tant som en general tenim tendència a la sobreprotecció dels nostres joves, dels nostres infants. Dient a aquestes famílies i pensi que la desprotecció és un maltracte, però la sobreprotecció també ho és. L'educador és un ser meravellós que som tots nosaltres, que t'impliques, que decideixes, que protegeixes, que acompanyes, que poses normes, que mostres amb el teu exemple de vida diària els teus criteris, els teus valors, les teves il·lusions, transmetem què fem aquí en el planeta Terra, què és el que ens anima, què és el que ens fa vibrar, què és el que no ens fa vibrar, què és el que ajudem als nostres fills perquè no t'hi fiquis per aquest camí que no porta cap lloc. És a dir, l'educador, des del punt de vista neurològic, però molt pràctic per a tots nosaltres, és l'individu que decideix. Llavors, hem de decidir. Jo, és que m'angoixa la decisió. Tota decisió desencadenarà un estat emocional de i si m'equivoco, i si no ho faig bé, i si... Pues sí, l'angoixa del que decideix és normal. És així. Llavors fa un 20 o 25 anys es va inventar allò de que decideixi el nen. No, és així, tal qual, eh? Llavors, clar, quedava una mica malament, no? I jo què faig llavors? Diu, és que han d'aprendre a independitzar-se. I han d'aprendre a assumir les conseqüències de les seves decisions. I han d'aprendre a ser coherents, i han d'aprendre a ser responsables. I com més aviat, millor. 18 mesos. Xato. Xato, què vols? Iogurt de maduixa o de plàtan? I el nano, pues, el més li sona seran maduixetes, perquè un dia li van convidar maduixetes, mira, maduixetes, diu, maduixes. Llavors li dona la cullerada, li dona altra i fa el nen, no vull més. Això costa diners. Què entén de tot això, eh? Re. Xato, que els iogurts no es poden llançar. I amb jo aquest nen no té 18 mesos, ja té 2 anys i diu, menja-te'l tu. Però sense mala idea, eh? No, perquè el seu cervell estableix una relació d'anada i tornada perquè estem en una societat democràtica, entens? I si tu preguntes, dones dret a l'altre que et contesti. Val? Però clar, 20 mesos, què té de demòcrata? Però clar, quan tu sents que un nano de 3 anys et diu, jo tinc drets, estem en una societat democràtica, i tu tens un vot, jo tinc un altre, tu dius que vagi a casa l'avi i jo no vull anar a casa l'avi. Pues, alguna cosa no estem fent bé, no? Estem donant poder a un ser que només fa 3 anys que està en el planeta Terra i acaba de descobrir que és algú. És al·lucinant. Però si des dels 18 mesos, des dels 6 mesos, tu li dones el poder, el cervell normalitza que jo tinc el poder. I ho viu com a normal. Així que no s'espanteu quan el vostre fill us mira així, se li gira una mica el cervell i diu, però jo ho he dit, jo ho he demanat. Amb una càrrega brutal, el costat fos, diuen les mares. És que se me gira el nano, se m'hi posa en el costat fos i em mira amb uns ulls que em fa sentir coses rares. Diu, oi, li has donat poder des de 4 mesos, però el que no té és maduresa. I el pitjor que hi ha és tenir poder i no tenir maduresa. Sempre us teniu que preguntar, però no per matxacar-vos, eh? Som educadors, tenim que prendre decisions, no fotem. És a dir, si prens decisions, després valores el que ha passat i rectifiques, que per això som educadors.
Sí? No passa nada. Fem experiències. Perquè si no tornarem a l'angoixa de que si m'equivoco, i si m'equivoco, però si m'equivoco ningú decideix. I qui decideix? Pues el canal de televisió tal, l'altre canal de televisió, el comentari del veí, l'últim que s'està posant de moda, el que fabrica no sé què, el que fabrica no sé quants, el que ara tens que menjar això perquè et donen pegatines, m'entens? Si no decidiu vosaltres, decideix el món. No estem al servei dels nostres fills. Pues la meitat s'ho creuen. Pues és qüestió de despertar-los d'aquest son. És un mal son. No estem al seu servei. Llavors, vigilem, perquè per nosaltres és tan fàcil, pobres, som petits, toma, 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 toma. Això està tirat. Però sempre que fem això no eduquem. Quan tu dius, no, carinyo, ara no és hora de sopar. I això per sopar. Ara te toca esperar, estàs educant. Hi ha conflicte? Estàs educant, em temo que estàs educant. No hi ha conflicte? No estàs educant. Però si jo dic, m'ha sortit tort, i em tornen a preguntar, és una mica trapella, m'ha sortit tort, m'ha sortit tort. Quan porto ja 10 vegades dient m'ha sortit tort, i cada dia diu, és que estàs tort, al final construeixo una realitat. I jo me la crec. I ara aniré per la vida esperant que algú em digui, tens raó, està tort. I aquell que em digui, no, dona, no, home, que el teu fill és una passada, que és un meravellós, l'has de mirar des d'aquí, des d'allà, diu, no s'ha enterat, està tort. Per què? Té mala intenció aquest ser humà? No té mala intenció. Ha normalitzat un concepte que és erroni, res més. El que hem de saber on som i on volem anar i d'on venim. Això és important. Com jo vaig ser educat, quins criteris tinc, quins valors, com m'he anat per la vida, quins mals records tinc ni d'això, quines coses no tinc resoltes, més o menys, On sóc i cap a on vull anar. I de lo que jo he après, de lo que jo he après i tinc integrat, li donaré al meu fill amb molt d'amor. I lo que no tinc integrat, pues mira, intentaré resoldre-ho. Però no li passaré la pilota. O posaré 2 neurones sentinel·les que m'avisen de no passar al meu fill allò que jo no tinc resolt. Perquè el que no tinc resolt no el puc ensenyar. Bé, li puc ensenyar que no ho tinc resolt. Sí? Llavors el fill et diu, tu també. I li dius, és veritat, fill meu, però tu no tindries que fer-ho. I el te diu, i per què no, si tu ho fas? Però és boníssim, confiem que l'altre aprengui de no sé on. Si aprenen de nosaltres. L'altre dia, un bebè de 18 mesos, ¿vale? Per donar una ullada. Sabem que està bé, però queda bé. Anem al Bombiela i que digui que està perfecte i que firme. Doncs no? Pues bé, jo firmo i me lo passo pipa amb el bebè. Poso el bebè a terra, començo a jugar i al cap d'una estoneta ja el nano estava cansat, torna als braços del pare i la mare i entonces, en braços del pare i la mare el bebè diu, I diu, pot ser que tingui gana. Jo no, no. Diu, no, no, vol el tablet. Divuit mesos. I jo dije, vale, ja sé el motiu per què han vingut. Em toca convèncer-los que res de tablet. Va ser divertido esto. I comptes com una parella maquíssima, molt disposada. Però ells, la seva argumentació meravellosa era, estem en una època tecnològica. Ell ens veu treballar amb el tablet, les pantalles tàctils, els ordinadors. És lògic, no, doctor? I jo li dic, no. Com que no? Diu, si ja fa així i amplia la imatge, passa, diu, les fotos de tal, va. Encara no sap fer los 5 lobitos i ja... Ja li da, Però primer, este. Sí? Mira que senzilla. Què és primer? El servei o dependre d'un perifèric? El que teniu clar, no? L'important és la central. Els perifèrics són gadgets, són funcions externes. No, no és res important. Si un mono maneja 70 variables d'un ordinador, 70, Bueno,
suposo que ja fan 140. Con el tipo que ha passat, segur que sense... si un mono ho fa, pues imagina els nostres fills, amb cervells que se distancien bastant d'un mono i pot fer autèntiques meravelles, tindran més neurones i més connexions. No us preocupeu, però si jo he après a tocar un teclat i organitzar-me en l'ordinador, no aprendrà ell quan li toqui. El nen os observa, os imita i no es copia. D'acord? Així que sempre, avui també, els nanos agafen una peça de dominó i se la posen aquí. Van dir, no, sí. Ah. Diu, que ricura. Sí, però també ho fèiem quan no hi havia, només hi havia telèfons d'aquells grans, de porcelana, un plàstic molt dur, negres, enormes, amb un cable rissat. També ho feien. Per què? Perquè, ja veuràs, rin. Llavors, un adult s'anava cap a la paret. L'aparell, agafava l'aparell, se l'endullava aquí i deia, hola, ara poseu-vos el cervell d'un nen petit. És al·lucinant, agafes una cosa negra, te l'endolles aquí i dius, hola, no em diguis, i ja, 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 però si està sola mi madre o mi padre, ja, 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 ja. Sí? És apassionant. Què va passar? Que tots aquests reis o nadals a regalar telèfons. El que va fabricar telèfons, bueno, va vendre la tira. Què van fer els nanos? ¿Vienes al circo? Ara toca el 5. Ya he vuelto. Sí. Va, arrinconat. Perquè no està viu. Està mort. Vale? Però hem picat. S'han venut telèfons d'aquests que no serveixen per res. Un munt. Veieu, aquest mecanisme que ho facin els fabricants d'aquests productes per vendre i fer negoci a mi em sembla fantàstic. Però estem els educadors per no comprar-lo. Oh, terrible. Tots els de la classe tenen. Pues quan t'ho digui el teu fill, tots els de la classe tenen i jo no, diu, alegra-te. Feu pensar el sistema. Com alegrar-me? I els meus pares són raros, però us heu passat ara. Carinyo, descobriràs que no ho necessites per ser. Descobriràs que no ho necessites per existir. No ho necessites per tenir consciència de la teva existència. No ho necessites. Però quan vagis a casa d'aquest o de l'altre, t'ho deixen. Hi ha molts nanos que diuen, vaig a casa de no sé què. Diu, a què? A fer deures. Ei. Ja, té la Play 3, no? Diu, sí, sí. Bueno, però d'aquí a mitja hora a casa. Ja? Aprofiteu els que tenen. Però no us lo perdais, que ja estareu molt ficats en aquesta gran obra de teatre. Com ara tenen molt, va aparèixer un altre concepte meravellós en educació. Han d'aprendre a compartir. És que han d'aprendre a compartir. Mireu, compartir el que abunda, el que és abundant, no és compartir. Si tu comparteixes els teus colors i dius tinc quatre capses de colors, no està compartint. Compartir és una cosa que és meva, molt meva, i que té una càrrega emocional, meva, física, emocional i mental, i em diuen, que me la deixes? Llavors dius, escolta, va, te la deixo, però és un record, que no se t'espai, que no te caig, no et caig, te la deixo. Això és compartir. Si no, no som referents, no actuem com un model perquè ells aprenguin de nosaltres el millor de nosaltres. Si no fem això, no els ensenyem a créixer. Ah, perquè ells necessiten un model, però al cervell és igual copiar un model pròxim que un model llunyà. El cervell busca models. El que passa és que hi ha models que generen plaer i hi ha models que generen displaer. Llavors el nostre cervell, amb el programa de sobrevivència, busca el plaer i fuig del displaer.
¿vale? Si el meu avi i la meva àvia em deixen saltar sobre el sofà, i són els avis paterns, però els avis materns no em deixen, durant un temps determinat voldria anar amb els paterns, perquè em deixen saltar. Ja veus tu, quin sistema de selecció de relacions humanes, no? Pel sofà. L'únic que estàs donant és plaer. L'altre dia una mami que té 3 fills i jo li dic, home, per què no intenteu que el tercer també trigui una micona a anar al col·le, perquè és molt petitó, i jo no puc. En el mateix edifici viuen 2 besàvies meves, són la Recó, la Ripera. Llavors, els fills quan arriben, el que volen és anar allà. Es deixen fer de tot, de tot, eh? I lo tengo ya prohibit. Jo, felicitats, lo has prohibit. Jo és que em vaig espantar, vaig baixar a buscar-los i tenien tota la casa desfeta. Els calaixos oberts, tot tirat per fora, però des dels coberts als ventells, els nanos baixen, obren tot i tal. A casa no funciona així. A casa van rectes, eh? Una meravella. Què és el que està passant? Pues que té un model molt a prop intoxicant, és a dir, t'estan distorsionant el teu programa educatiu. I què farem? Pues no deixar-los que baixi. Oh, és que són les més sàvies. Deixem créixer. Deixa'ls créixer, què vol dir? Acompanyar-los. Estar al seu costat, però no davant. Ells no van davant. Com molt al costat. Ells van a darrere. Amb una llibreteta prenent nota. Què fa el meu pare en aquesta situació? Què fa la meva mare en aquesta situació? Interessant. Ui, com s'ha posat el pare per aquest tema? Ui, com s'ha posat la mare en aquest tema? Ui, els dos com s'han posat per aquest tema? I vas amb la llibreteta. Però si tu els poses davant i diu, xato, on vulguis, anirem on tu vulguis. La llibreteta la porten el papi i la mami. Sí? Què vols, nano? Vull anar no sé on. Sí, vull anar. Diu, sí, sí, carinyo, no, és que estava dient-li al pare que a lo millor avui fa una mica de fred, fa una mica de fred. Jo vull anar. I van. Por mis narices que van. Sí? És a dir, el servei d'ell diu, ens fiquem dins del servei d'aquest nano de 5 anys. Durant 5 anys he tingut el poder. A veure si ara me'l treuen, m'entens? No puc, perquè jo sóc el que diu el que s'ha de fer. Jo sóc el que s'enfronta a aquesta situació. Jo sóc el que diu al meu pare, ara xato, fes-me pessigolls aquí, ara porta'm al llit, ara canta'm una cançó, ara vés a buscar-me un got, ara vols un conte. Jo sóc aquest, sóc el que mana. I de sobte ha venit vosaltres i diu, aquí no manes. És una crisi d'existència. Entens? Són 5 anys que m'han enganyat. Llavors el cervell, que creio que es queda amb els braços creuats dient, ai, jo què sabia? No, no, se revela, és el programa de sobrevivència. A veure, aquí podríem, no tenim temps, però si no seria qüestió, a veure, si teniu xicotots i xicototes una micona grans, què va passar amb els reis i tota aquesta història? Doncs que hi ha alguns que lo tenen clavat, i un percentatge aquí d'adults encara oblida la frustració enorme quan he dit, fill meu, ja ets gran. Doncs ja m'ho han dit en el col·le. 10 anys enganyats. Oh, hi ha algú que no l'ha superat, Llavors, quan som pares, no li diré mai. Bueno, doncs espera't, ja s'ho diran en classe. No te preocupes. Basta que tu intentis que això no passi i pam! I ve el fill dient, saps, papa, tothom diu unes tonteries que sou vosaltres. Hijo mío, seu, mi amor. Ja són 15 anys, és un bon moment. Hi ha alguns, en 15 anys, ells saben que no són, ¿vale? Ja ho saben. Però hi ha un grup neuronal que se revela. Encara no ha paït allò. ¿Vale? I molts pares podien dir, ui, el dia que... I llavors el nano em va mirar i va dir, del ratoncito Pérez tampoc. I el xumet què? Muntem unes històries de que ara vindrà el pas
i tu li portaràs i llavors si deixes de fer pipí i a més li dones el xumet, pues llavors t'hi portaran uns regals i si no, no, eh? Ja tu, dóna'm el xumet, se t'ha acabat, ja tens dents, fora. Mira que és fàcil. No, és que s'ha posat a plorar. És bo, és sa. Ell pensava que la vida era anar amb un xumet a la boca i ha descobert que no, que deia haver alguna cosa més que un xumet. O sigui, més enllà del xumet hi ha vida, sí? Us adoneu? Teniu que decidir? No, no, no. Que vagi allí i el tregui i veus unes carones. Bueno, el nostre cervell no funciona. Bueno, el podem fer funcionar a sàpin. És a dir, aquest costat no sap res del que fa aquest, aquest no sap el que fa aquest, aquest no sap res, és a dir, que va saltant el jo d'un lloc a un altre dient, no, no, jo no he sigut. Aquí et juro per lo més sagrat que jo no he sigut. I el resta, no le preguntes, i aquí, sí? Jo t'asseguro que jo a les 6 i un minut no estava a la placeta. Estava ahí dos, però ahí uno no. Sí? La fragmentació. Llavors cada vegada hi ha més cervells fragmentats. Que no és patologia, és disfunció. Diu, té tot i està insatisfet. Què és això? Una disfunció. O sigui, tenir tot i estar insatisfets és il·lògic. I on passa això? En aquestes societats. Només aquí, eh? En el món occidental. En altres mons això no passa. Però anem allà de viatge i diem... Mira que són innocents. Se m'ha caigut un cinturó que ja no serveix de res i amb això se l'estan passant pipa. Això són les nostres escoles que recollim ampolles, gots, paper, pintem... Això és vivència. O sigui que la vivència, l'educació és més important. El millor extraescolar, un pare. El millor extraescolar, una mare. El millor extraescolar, una mare. El millor extraescolar, un pare. I després, a l'anglès. Perdó, la música, sí, ja m'ho sé. Però no els atiborreu d'extraescolars, perquè el millor extraescolar és vosaltres. Com volen aprendre qui sou vosaltres? Com volen aprendre els vostres criteris, els vostres valors, el que és important, el que no és important, les vostres normes, etc. Com ho poden aprendre si no estan amb vosaltres? Diu, el cap de setmana. No, perquè si el cap de setmana quedeu amb altres famílies, amb nens, no podreu estar amb ells. Estareu, a millor, cuidant els nens dels altres. O sigui, fotuda. O sigui, surts per tenir una experiència familiar i el que tens és una experiència multifamiliar. Patint perquè se fiquen on tenen a fer, fan el que no fan, les grans mangonien els petits criden, l'altre, el meu petit, que té una mala gaita, ja està rebotat i tothom le xinxa, i els grandos xinxen el petit perquè és divertidíssim del poder. Però com no tenen dos dits de front, pues se passen de voltes. I el petit ja està passat de voltes. Llavors, al final d'un cap de setmana d'aquest tipus, teniu que fer ballar balanç. Ha valgut la pena? Coneixem més els nostres fills? Hem desenvolupat més els vincles? Pues no torneu? I home, és que els nostres amics ho comprendran. No us preocupeu, ells continuen existint en una altra línia espai-temps. Sí? I un dia els vostres fills, ja empapats de pare i mare, ben empapats, aniran a la vida amb criteris. Llavors podeu retrobar a totes aquestes persones que en altres línies espai-temporals s'han anat per altres derroteres. És així? Vivint línies espai-temporals. Cadascú dels que estem aquí té la seva línia espai-temporal. Com els videojocs. Heu jugat a la PS3, la PS4? O la Xbox? O les que tenen molt, molt de poder. Són programes ja molt complexos. No heu jugat? Bueno, però heu vist jugar? Tampoc? Per favor. Nada, una horeta de la vostra vida per veure a què juguen. Què estan fabricant? Què es compra? Què es ven? Els joves, on se passen? Si passen fot i media hores davant d'un televisor, excepte si a casa no els teniu, però se busquen la vida. És a dir, pues els últims jocs, des de fa una temporadita, és un escenari
on hi ha moltes línies espai-temporals. Què vol dir això? Que tu ets el protagonista i tu et mous per la pantalla, però paral·lelament tu veus altres escenaris que estan movent-se. Vale, m'explico millor. El Super Mario, us sona? Va. És una línia espai-temporal. Segon nivell. Sí? Tercer nivell. Canvia la velocitat, el ritme. Però és una línia espai-temporal. Eh? Tu ja saps que ara sortirà el monstre de tal lloc i le dones. És una línia espai-temporal. Els actuals no. Tu aquest monstre li dones i després te surt per un altre costat, perquè t'has mogut uns mil·límetres cap allà i has activat una altra línia espai-temporal. Llavors s'apropa a el que és la nostra vida quotidiana. Quan tu vas pel carrer i vas en les teves coses, és la teva línia espai-temporal. I pel teu costat passen milers de sers humans en la seva línia espai-temporal. De repent reconeixes algú i fem coincidir dues línies. Oh, fa temps que no et veia. I hem fet coincidir dues línies espai-temporals. Sí? Això és la complexitat del món. Bueno, doncs, els nostres fills tenen que aprendre a controlar les seves línies espai-temporals. És a dir, Chato, agafa les sabates i posa-les en el seu lloc. Callados. Callados. Sí. T'estaran. Sàvies paraules que vam aprendre. Callado. Però l'agafes i fas agafar les sabates i l'acompanyes. Callados. Perquè si comences, sembla mentida, que tal, quantes vegades t'ho he dit, perquè no sé què, no sé quan, i de sobte el nen diu, és que estic cansat, no lo entendáis, això no es comprèn, fa un moment que estava saltant al sofà, no? Callados, ara sí diu, jo te acabo de veure saltar al sofà, com dient, ara ja l'he pillat. No, salta a una altra línia espai-temporal i diu, però és que ara estic cansat perquè he saltat. Esteu donant pistes perquè l'altre fugi. El silenci us ajudarà a base d'anys a que apareguin processos reflexius. Sí? Perquè si tu vols reflexionar, ha d'haver silenci. T'has de trobar a tu mateix. Amb quatre neurones això no ho pots fer. Necessites bastantes neurones. És a dir, a partir dels 21 es pot plantejar un procés de reflexió a 24 bandes, que és un procés de reflexió. O sigui, seure amb la cadira de pensar per fer un procés reflexiu. Quan dic, ja? Això és una línia temporal com el Super Mario. Sí? És a dir, m'heu parat la meva línia temporal per estar aquí assegut i em diu, ja pensar, eh? Diu, oye, què és pensar? Tens? No, pots explicar-li, Platón, eh? Coges Platón, Aristòteles, i li metes el rotllo. Diu, així ho aprendrà. No, no aprendrà, té quatre neurones. Si no li cap la forma, el tamany i color de cop. O sigui, tu li dius, porta'm un quadrat de color vermell petit, i et mira així com dient. Si no pot processar això i l'esteu dient que comparteixi, compartir te fa falta 24 variables per decodificar. Jo és un decodificador potent. Quan tingueu aquestes dubtes, no, però el meu fill sí que ho entén. No. El que passa és que són pares i mares i ens encanta dir que m'ha entès. No, hi ha alguns que dissimulen molt bé. Vale? Però recordeu els vostres fills petits que potser estan aprenent a llegir i a escriure, quan s'ha picat una mica a llegir, li escriviu en un paper allò de que, la frase la tinc en castellà, però és molt típica, eh? De què color és el cavallo blanco de Santiago? Però podem dir de quin color és la vaca de no sé qui, però és una, la vaca verda del Prat. Vale, pues, canviem la frase. Però llavors veus com aquest nen agafa la frase i diu de quin color és la vaca que verd del Prat. I et mira
I jo, va, xato. El mira i diu, marrón? I tu et quedes com descol·locat. Porto una bona escola, no? Faig llegir cada dia, els explico contes, anem a la biblioteca, i no pilla. No té neurones. Espera 6 mesos i ho pillarà. El problema és madurar. Ara, quan tu vine, seu, ja veuràs. De quin color és la vaca verd que hi ha en el prat? De quin color és la vaca verd que hi ha en el prat? I et mira i diu, marrón clar? Clar, perquè davant de la pressió, si la meva resposta és marró, davant de la pressió, doncs deu ser marró clar, però segur que és marró. Enteneu? Això és com processen ells. Després està la intuïció, que és una altra història. Després està la ressonància. ¿Vale? Allò que sembla que no se n'enteren i un dia te deixen anar una sentència que té la marinera. Diu, veus com pensa? No, això es diu ressonància, que és una altra història. ¿Vale? És un procés meravellós que el nostre cervell fa, però no vol dir que està tot el dia en ressonància. De tant en tant entra en ressonància. I et diu coses que et posen els pèls de punta algunes vegades. ¿Vale? Bé, però és un procés diferent del que estem parlant. És a dir, per ressonància ells ja aprenen. Ja saben a qui vendre-li A, B, C i d'aquí. I això ho descobreixen ràpid. Diu, mira, no parla, però el tio ja es fa entendre. Pues això és un procés de ressonància i de sobrevivència. Però tu li preguntes per què i no t'ho podrà contestar perquè és molt petit. No te pot fer aquests processos. Així que deixar créixer és acompanyar-los, però no fer-li les coses, no posar les traves, però tampoc vendre-li la moto. És que m'acompanyin, jo vigilo, jo protegeixo i permeto que facin experiències vivencials, perquè el nostre cervell és predominantment vivencial. Tots els que estem aquí, segur que no es van explicar com es conduïa i es van posar 3 vídeos i mig i es van venir conductors ja veteranos a explicar-vos l'experiència. Us van dir, puja al cotxe, això és un volant, i tu dient des del mental, jo ja sé el que és un volant. Però agafa'l, diu, amb fermesa. Diu, ai, és que és la primera vegada. Exacte, això és una vivència. Estàs fent la primera vivència de sentir un volant en les teves mans. Abans ja havies tocat volants, però no és el mateix, està ja assegut sol. I diuen, dona el contacte. I comença tot. Això és una vivència. No tens vivències, no conduiràs. Bueno, alguns sense vivències condueixen. I altres, per molta vivència que faci, si el seu cervell no l'automatitza, va agafat al volant i porta 8 anys conduint i encara va agafat al volant amb una rigidesa brutal. I diu, a mi és que a mi no m'agrada conduir. I per què no l'agrada conduir? Perquè es cansa, perquè és un estat tensional molt elevat, perquè no he automatitzat. Així que ara podreu entendre quan els nostres fills doncs diuen, no m'agrada això. Quan no m'agrada vol dir que li costa. Que això no vol dir, ah, doncs com li costa no ho fem. No, hem de ser més pacients. Diu, li costa, doncs li vendré la moto d'una altra manera, l'acompanyaré d'una altra manera, farem més mica en mica. Així que acompanyem, deixar créixer és acompanyar, però tu davant. Acompanyes, però tu davant, no el deixis que passi davant teu, perquè llavors no és tu el referent. Acompanyar a créixer és tenir present els hàbits de cada dia, casa, fins que no es aconsegueix que s'automatitzin i s'integrin dintre del teu fill o filla, pues sense parar, dale que te pego, amb constància. Diu, però és que encara tinc que estar al seu costat perquè renti les dents. I sisplau, continueu. Hi ha un dia que les dents serà d'ell. Vale? Allà al voltant dels 18 anys, li direu, seu, fill meu, obre la boca. Diu, tot això és teu.
A partir d'ara quedes nombrat que te les cuides. A la teva mare i al teu pare et pagarem una endodoncia i una extracció. La resta te les pagaràs tu, perquè són teus. I s'ha acabat. Val? I de què serveix tot l'anterior? Doncs pues que se'ls cuidi. Ja veus tu. Perquè se'ls cuidi, perquè tingui consciència, un dia tindrà consciència quan li faci un mal encaixal, pues, rebobinarà la pel·lícula. Però si algú no ha estat al seu costat amb paciència i constància, neteja, neteja, xato, que això és important per tu, que ara no ho pots valorar, ja ho valoraràs. Però jo és que li he dit ja això mil vegades. Bueno, doncs pues 2.000. Hi ha serveis que costen, eh? Tots nosaltres, en moltes coses, és quan ens vam independitzar que vam fer cas de moltes coses que havien educat. Abans, no sé si per no donar el nostre braç a torçar, no? Però quan els teus pares, les teves mares venien a casa i anaven al bany i diuen, escolta, ja penges bé la tovallola, eh? Diu, sí. Diu, a casa no ho vam aconseguir mai. Esto es común. Aquest somriure es diu que el que no ha passat per aquí ha passat per una altra cosa. Val? Pues ara som nosaltres pares i mares, per tant, tenim que fer aquesta feina. Ja no som fills i filles, som fills i filles, però ara no és el nostre paper estel·lar. El nostre paper estel·lar, el nostre nucli familiar, és ser pare i mare. I pare i mare és un referent. Referent és un educador. Un educador és el que pren decisions. I si és referent, no et mous. Els referents que es mouen no són referents. Ja veus la que ens ha tocat? Doncs pues l'hem escollit tots nosaltres, pues a disfrutar-ho. Un referent no es mou. Un profe me deia, els referents són com pedres d'aquelles trencaoles. Hi ha unes pedres enormes i el mar està tranquil, pues bueno. El mar està esbravat, pues bueno. El mar està molt brutal, pues bueno. La pedra no es mou. Gràcies a això hi ha mar i terra. O hi ha un espigó i hi ha el mar. Som així, hem de ser així com un esquema ara, per dir això, és a dir, no ens podem moure. Si no ens movem el 80%, tenim un 20% per... Sí? Oh, tio, és que és cap d'any, xato. És que és el teu aniversari. Són actes extraordinaris. Llavors, el nostre cervell valora molt els actes extraordinaris. O sigui, tot un dia i un altre, més o més igual, tot un dia, com petites variacions, llavors ve un acte extraordinari, llavors valores les coses. En una societat com la que estem immersos, després ens queixem que no valoren les coses. Clar, perquè cada dia és un acte extraordinari i l'extraordinari queda normalitzat. I al ser normal busquen més. Més emocions, més adrenalina, més canvis. No, però si la vida no és això. Si vols valorar les petites coses del cada dia, necessites que siguin extraordinàries. Els vostres fills, els nostres fills i filles, no es poden queixar de res. I es queixen. Pues meditemos. Per què es queixen? Perquè no han arribat encara a una maduresa superior, una maduresa determinada que el permeti contemplar i agrair el que tenen. I quan començarà això? Oh, depèn del software que hem educat durant X anys. Normalment el cervell a 9 anys ja pot començar a rebotar entre les diferents àrees a gran velocitat moltes dades. O sigui, això què vol dir? Que mentre jo sé que a casa no em deixen saltar sobre el sofà, vaig a una altra casa i veig que li deixen saltar al sofà i a més tothom diu, clar que sí, la vida són dos dies i hem de disfrutar. Val? Però va a una altra casa i diu, ai, quins pares més raros que tens, no et deixen saltar tu sobre el sofà. No, aquí tots saltem sobre el sofà. I quan s'espatlla, comprem un altre entre tots i ja està. Llavors, aquestes tres experiències té capacitat per creuar dades. Llavors ve a casa i diu, no hi ha dret. A casa de tothom els deixen saltar. I aquí no em deixeu. Ja comença a processar. Llavors és fill meu, seu. En aquesta casa no es pot saltar. És una decisió d'aquest home, d'aquesta dona, d'aquest home.
Aquest sofà el vam comprar nosaltres, vale? I aquest sofà nosaltres hem decidit que és per seure i per estar en família, no per saltar. Si vols saltar, et portarem a les cames elàstiques perquè saltis. O et ficarem en un gimnàs una horeta a la setmana perquè saltes. Però aquí no se salta. I referent a lo que has vist en altres cases, escolta, cada casa hi ha una parella o hi ha uns educadors. I aquests educadors decideixen. Ara ja ets capaç de percebre la diversitat. Benvingut al club. El dia de demà tu podràs escollir entre els que no deixen saltar en el teu sofà que t'has comprat. O pots posar-te en el club dels que fa 4 dies que hem de viure que saltem sobre el sofà. O t'hi pots adherir al club de que entre tots pagarem el sofà. Eh que sí? Vale, cadascú. Tu guarda això que t'ha donat l'àvia pel sofà. Tu també, eh? Jo, home, no coaccions. No, no, és que és una llei. Vale? Apunta-te al club que vulguis, però amb criteri. Així que t'estem gravant criteri. El millor, no, el nostre. Sí? No podeu gravar els criteris dels altres, perquè jo he llegit en una revista que això és el millor. Per tu? No ho sé. És el que tens que decidir. Però perquè ho ha dit una... Perquè l'ha dit el Montbiela. On d'allà? A mi no em fiqueu amb això, eh? El Montbiela us diu, des de fora, a mi el servei funciona així. Vigila això, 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 i suerte. Que us la correreix cada dia i llavors no és sort. És l'efecte de gravació d'un software amb regularitat. Val? Així que no s'agafeu a modes ni tendències. Oh, és que els nens els hem d'estimular de 0 a 3 anys. I de 3 a 6? Diu, no, no fa falta. Ah, vale. No, és que de 0 a 3 les connexions neuronals es fan múltiples i llavors el que no has après de 0 a 3 no aprendràs mai. Però qui ha dit això? Vale? Pobre Platón, no? Va arribar on va arribar i sense saber que era un desastre. I Einstein, 3/4 de lo mismo. I Madame Curie. Por favor. Que tenim un món heterogeni meravellós. Contempleu i després decidiu. Però hem d'escoltar. No sentir. Hem d'escoltar. Processar-lo i decidir què és el que creiem que és millor pel meu fill i la meva filla. Però no contents amb això, si teniu un fill, tindreu un model cerebral. Si teniu dos, tindreu dos models cerebrals. I ja veureu per què ho dic. Si tens un primer fill sensitiu emocional o una filla sensitiva emocional, d'aquests sers meravellosos que la primera part de la seva vida venen dient què vols que jo faci perquè tu siguis feliç? I tu comences a donar explicacions i explicacions, compleixen. Als 6 anys estan inestables, eh? Perquè tenen un follon en el llenguatge enorme. Però els primers anys sempre diuen, no, nena, seu aquí, no, nen, seu aquí, perquè tal. I llavors ja pots aixecar-te, llavors aixequen i tal. Llavors que suposareu que el següent serà el mateix. No, el següent us toca el contrari. Que era el complement. L'evolució està basada, per això us deia això, és un exemple que esteu tocant, tots els que teniu dos fills ja ho sabeu. És a dir, l'evolució en el ser humà és per complementació, no per especialització d'un procés. Sí? O sigui, aquest nen parla molt bé, doncs que parli molt, el farem orador, no? Teniu que ensenyar a callar. Perquè parlar ja sap. Sí? Oh, aquest gent és humanitas. Tot lo està desmuntant i muntant. Pues lo que té que aprendre és no tocar res. Per arribar a un equilibri i saber quan tinc que tocar i quan no puc tocar. Perquè hi ha nens que venen a la teva casa i tu desmunta, venen amb un tornoi. Diu, aquest cargol l'he tret, no el portava que no el tinc. No, deixa'l tornar a posar. No? És a dir que quan tu coneixes, vas veient el teu fill unes habilitats, uns dones que no han caigut, s'assemblen a tu o s'assemblen a l'altre. És a dir, pare, mare, com a seres humans, també, si aquest nen és d'un altre lloc i s'ha sigut incorporat a una família, passa el mateix. Hi ha un programa de base humà, així que els podem identificar també. No és de mi gènere, com que no, és la genètica humana.
Així que pots identificar-te amb el teu fill encara que hagi nascut en una altra latitud del planeta. Jo crec que sí. Val, però ara no ens ficarem en aquest tema. Llavors, quan tu veus unes dones, t'has d'identificar amb ells o no. Si t'identifiques, doncs, fantàstic, tu saps que no, això s'assembla a tu. Doncs, meravellós. Llavors, si aquest fill s'assembla a tu, no s'assembla a la teva dona o no s'assembla al teu marit. Sí? Però si tens un altre fill, resulta que sí s'assemblarà al marit o a la dona i no s'assemblarà a tu. Curiós. El 100%? No, no hi ha 100%. Són ramalazos genèticos. Durant uns mesos t'assembla més a la línia paterna, després gira, se va a la materna, després gira, se va a la paterna. En lo físic, en lo emocional, en lo mental, en lo trascendente, tot això és una dinàmica de vida. Pues per això fan falta educadors perquè siguin referents, perquè la vida és energia. ¿Vale? I l'energia ha de ser conduïda. I qui la conduirà? Si no ho feu vosaltres, qui condueix? Les parets, el veí, l'ascensor, les escales, la llei de la gravetat, m'entens? Diu, oh, vull volar, pam, se la fica. Pues, la llei de la gravetat està educant. Diem, així aprendrà. Home, en manos de la llei de la gravetat, si no aprens, vol dir que t'has llançat a massa altura. Llavors, aprens, és un instant en què dius, ho he entès, i desapareixes. Val? No serveix aquest tipus de vivència. Val? Així que, som educadors, el educador decideix. I com va veient el que les seves decisions van creant, pues està canalitzant una energia, l'energia vital. D'una forma resumida, la vida posa l'energia i els educadors posen el que es diu la xarxa de conducció, la xarxa d'inhibició. Per això acompanyem els nostres fills. Val? I van creixent sota la nostra mirada, el nostre amor i les nostres pautes. Però no us preocupeu, no estem sobreprotegint. Aquest ser anirà creixent i ens anirà demostrant amb els fets que està madur. No amb les paraules, amb els fets. Fets i no paraules. Perquè si no, el teu preciós fill o filla de 5 anyets, que d'aquí ja larga molt, et pot embolicar la troca. Llavors, quan el teu petit utilitza el llenguatge i quasi et convenç, o ens convenç, us teniu que recordar el següent. Un de 16 que diu, ah, tranquils, després de dinar estudio, però ara deixa'm en pau. És creïble? Com és que ho teniu tan clar? Doncs pues un de 5 menys, vale? Sí? Si no, algo no quadra. Perquè el de 16 no és fiable i un de 5 sí. És que són angelets. Bueno, si vols utilitzar el concepte angelets, vale, però si és angelet, també el de 16 ho és. Eh? El que és sempre. Val? Però resulta que a 16-17 anys el cervell, si ha sigut més o menys ben educadet i no s'ha anat per altres recovecos, el nostre cervell a aquesta edat, pot, per temps, ara poso d'edat perquè us podeu situar, el que diu, el que fa, el que pensa i el que sent, comença a ajuntar-se. És al·lucinant, eh? El que diu, el que fa, el que pensa i el que sent. Però el de 16 encara no. Comença. Per això els educadors diem, si ho fas, firma-ho. I el fem firmar paperets. I ell firma però pregunta, bueno, però la moto la podré utilitzar. Diu, sí, però firma. Oh, jo firmo. Jo firmo. Diu, però et compromet. Sí, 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 la moto, eh? La moto la tindré. Ja està. El que diu, el que fa, el que pensa, el que sent, no queda encaixat. Això són 21 anys. Als 18 ja tens que més o menys complir això, però si no, el carnet de conduir no pots anar-hi. Què és el carnet de conduir? Creuada, d'as, és a dir, els peatons tenen dret, els passos de zebra, el prohibit girar a la dreta, el que no pots fer, jo, escolta, jo vull a mi casa. Jo, hombre, però has girat, però no t'has de girar, t'has portat a dos per davant, l'has ficat un susto a no sé qui, diu, bueno, s'aparten. No, se suposa que ja no faràs tonteries, que estàs una mica assentat. Almenys si en 18 anys no estàs assentat, una mica, estem malament. Així que
A partir de 18 a 21 és quan tu pots creuar dades. En teoria, als 21, en la nostra societat, eh? Però aquí ensenyem a viure, no a sobreviure. La sobrevivència l'hem cobert. Per això tenim altres problemes. O sigui, no tenen problema de menjar, no tenen problema de casa, no tenen problema de no tenir roba. Les necessitats sobre les bàsiques les tenen cobertes. Per tant, ja no hi ha aquest estímul de que si no vaig a buscar aigua al riu no ho podré beure. Perquè t'obren una ampolla, obren l'aixeta, és a dir, tot el que és sobrevivència en la nostra societat que s'està donant, però no és del que estem parlant ara. Sí que existeixen casos de sobrevivència, famílies en sobrevivència i un sector social que ho està passant molt malament. Però en aquests moments no és el tema. Estem xerrant d'un sector determinat en què aquest programa no és el que dirigeix a les vostres vides. Sí que els hem d'ensenyar a viure. Viure és acompanyar-los i ser un model. Lo més coherent possible. Però no passa nada perquè nosaltres siguem una mica incoherents, perquè nosaltres estem aprenent cada dia. Sí? Quan tu ja m'estaclares, més o menys t'aclares, amb un fill d'un any, compleixen dos. I quan tenen dos no tens experiència, tens que fer l'experiència de dos. I quan ja l'has pillat una mica el de dos, tenen tres. I te canvia tota la percepció del nano que té del món. I fa preguntes diferents, i se curiosonen per coses molt diferents. És a dir, mai podem dir, ja domino aquesta fase. Quan comences a dir-ho ja canvien de fase. Val? Bueno, i això és un continu. Quan ho s'entendran? Però la resposta és molt fàcil. Quan siguin pares i mares. I tinguin tants fills com vosaltres. I el moment que arribi aquest moment ho entendran tot. Llavors un dia diran, com us voleu fer vosaltres? Gran pregunta. Ja per dintre, no li contesteu perquè no es farà ni cas. Però per dintre es diu, aleluia, ja l'ho ha pillat. Sí? Besos casa. Estan vius aquesta parella. Tira endavant. Entens? És el mateix. O sigui que la vivència és clave. No és llegir molts llibres. Els llibres donen informació i és interessant. Però és la vivència. La vivència és la que et diu que el teu fill encaixa o no encaixa aquí. És bo o no és bo pel projecte? Quin és el projecte? No sé, jo s'animaré que el projecte del dia de demà sigui un ser el més autònom possible, que tingui en compte els demés, que s'estimi a si mateix, que si pren una decisió assumeixi les conseqüències, que menys, no? Que els 21 més o menys funcionen una mica així. Doncs pues aquest és el projecte. I esborrer allò, que sigui feliç. Què és ser feliç? El nostre cervell això no ho entén. La felicitat és un resultat d'un equilibri entre el displeer i el plaer. Si hi ha més displaer que plaer, no em van bé les coses. Si hi ha més plaer que displaer, em van bé les coses. El cervell és binari. Després fa ressonàncies i fa meravelles. Eh? És un altre processador. Però els nens petits estem educant-los en un concepte molt més lineal. Però hem de saber que existeix. Des de les emocions que ens van tenir que espavilar una mica perquè les tinguéssim presents, perquè tot era mental, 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 i per un altre costat, pues, estan tots aquests processos d'intuïció o ressonància ambiental. Així que acabaré insistint en això. Som protagonistes del nostre moment. No deixeu que ningú us agafi aquests instants. Són els vostres moments estel·lars com a educadors. Així que no deixeu que el món entri i us eduqui els fills. Sí que teniu que afegir una variable al programa educatiu actual. Teniu que ser més exigents en filtrar la informació que ve de l'exterior. Vale? Ui, que cares. Filtrar vol dir que ha de primar, ha de ser prioritari la informació vostra que no la del món. Sí? Si els vostres fills estimats entren a casa i el primer que feu és engegar una tele, poseu el món per davant vostre. Ja està, així de senzill, veieu? Si baixa el veí, que està educat o que tela, i baixa, i esteu deixant entrar el món en les vostres vides, que no pot baixar el veí? Clar que pot baixar el veí. Llavors li dius, vine, Ricard, mira, en esta casa els calaixos no es toquen, ¿vale, mi amor? I d'aquesta habitació no surts.
i a la mare i al meu fill, si ell no et deixa, ni l'obres. I si tens gana, te vas a casa que te lo tires cerca. Diu, oi, és que així no bajaran. Exacto. Pues no, sabeu lo que passa? Que bajan. ¿Por qué? Perquè se senten referenciats. Toma ja. O sea, que ara tinc que educar els meus fills i els fills dels veïns. M'entens? Bé, veig què us passa. Així, aneu bé. Aneu bé. Vale. Així que, sisplau, el món és el món meravellós. Cada dia van al món un món d'hores. Quan surten del món, escola, carrer, parque, i van a casa, el món no ha d'estar. És el vostre moment estel·lar. Si vosaltres el estel·lar vostre lo substituïs per una pantalla, l'esteu colant al món. Llavors esteu ensenyant als vostres fills a ser espectadors de la vida. I tots volem que siguin protagonistes de la vida. Pues com s'ensenya a ser protagonista de la vida? Sent protagonista, juguen a l'oca amb ells. Ara tira, te toca a ti ser protagonista. Sí, però si no em surt, que tires. Xaval, si no tires no sabrem el que passa. Sí, però puc caure al pou. Paciència. S'ha emocionat, no passa res, no li diré res, li diré paciència, carinyo. Espera, que està dubtós. Tira, mi amor, va. Va, carinyo, veus, mira, has caigut en el pou. Diu, que mala sort. No, carinyo, ha sortit un 1, nada més, ha sortit un 1 i caus al pou, no passa res. Dos partides, sempre sóc un desgraciat. Pues, ahir podeu jugar a polir-lo. Dir-li, carinyo, no és un desgraciat, és una meravella. Ara aquí són dos partides. Compartirem aquest moment tràgic de la teva vida i superarem dos partides, dos voltes d'oca i la vida continuarà, mi amor. I les esteu ensenyant a viure. Diu, no, l'oca ja no tornarem a jugar. No, l'oca no, que vaig caure l'última vegada. No les ensenyaré a viure. Els nanos, ara ja passa igual, eh? Però la primera vegada que va començar a les cases tenir DVDs, ai, vídeos, DVH o Beta, i el 2000 i tota la mandanga, veies els nanos que veien les pel·lis i quan venia el moment d'emocionar-se, de plorar, i després, mira, que espavilat, eh? És per no patir. Doncs vas apanyar. Com no t'entrenis una mica, m'entens? Diu, però és que les hem de posar a Walt Disney. No, per favor, Walt Disney, no! Parleu de la vida, de quan éreu petits, del que ho feia, que ve l'avi que expliqui coses, i no tenim que muntar que l'avi vagi a casa, al col·legi i expliqui contes. Sembla mentida. Menos mal que lo hacemos, eh? Menos mal. Pues si lo tenim a casa, tu que expliqui contes, que s'espavile, que li ompliran de vida. És meravellós. Així que el món exterior és el món exterior, meravellós. Ja arribarà a partir dels 21 que se coma tot el món que quiera. No li queden anys per menjar-se'l, m'entens? Però que tingui criteri. Mínim. No el criteri. No, home, no. Si el criteri lo fem visquent, no es fa perquè facis un màster en criteri. M'entens? No funcionen així les coses. Són vivències. Va, ja m'he allargat. Viviu l'educació. Però no us oblideu que sou els que decidiu i no teniu por a decidir. Sisplau, continueu en aquest camí. Decidiu, són ells els que tenen que aprendre a ser com nosaltres. Nosaltres ja som una mica, ja som bastant. Ells tenen que aprendre a ser. Ser de les nostres mans. Un plaer. Moltes gràcies.